Ara us explicaré com funciona aquesta pàgina web, LiveWorksheets, perquè és molt útil per a aquests dies que estem confinats. Primer de tot us heu de registrar com a mestres, llavors aquí us sortirà el vostre nom i teniu totes aquestes opcions aquí. Les vostres fitxes, podríem posar els nostres alumnes, podeu fer quaderns, aquí teniu per enviar missatges, per agafar fitxes que us agradin, podeu seguir altres usuaris que també van penjant fitxes. Aquí us arriben les notificacions que són quan jo envio una fitxa als meus alumnes, com podeu veure, ells me la tornen a enviar i em surt automàticament la nota posada de cada alumne. I m'arriba una notificació dient que m'ha arribat la nota. Aquí seria la vostra compte i el de la subscripció, que ara mateix és gratuïta fins a final d'any. O sigui, podríeu tenir la versió Premium. Aquí teniu el menú. Si anem aquí a accés als alumnes, veieu que aquí, ara està posat la meva adreça, però podríem fer que entressin només amb un codi, és a dir, no necessitarien tenir correu electrònic. Llavors, aneu aquí a fitxes interactives i aquí s'us obre un menú, com podeu veure a l'esquerra, d'idiomes. També trobareu català, fitxes que estan en català. I llavors, dintre de cada categoria, per exemple, anem a buscar ciències naturals. Si us poseu al damunt, més o menys us diu, veus, aquesta és per sisè de primària. Doncs aquesta és per segon, aquesta per tercer, segon, tercer. Llavors podeu clicar al damunt i aquí s'obren una sèrie d'opcions. Aquí us diu l'idioma, de quina assignatura, quin curs, quina edat. Aquí és la persona que l'ha creat, que li podeu donar a seguir. I aquí teniu que la podeu afegir als vostres quaderns o la podem insertar en una web o un blog, la podem ficar en el Classroom si tenim Classroom, o enviar per WhatsApp, etc. I després aquí tenim aquest enllaç, que és l'enllaç que nosaltres podríem afegir al Canva, o on nosaltres vulguem. Llavors, el que els surt als nens és que l'han d'omplir. Quan tu crees una fitxa, et diu que aquí posis les respostes, llavors a ells els arriba buida, se la miren, veieu? I llavors el que han de fer en aquest cas és arrossegar. Doncs agafarien cada part d'aquí i la podrien arrossegar allí on sigui. D'acord? Després aquí baix tindria l'opció de triar l'opció correcta. D'acord? Un cop ja han omplert tota la fitxa, li donen a terminado i surten aquestes dues opcions. Comprovar si ho han fet bé o enviar-la. Si li donen a enviar les respostes, els surt aquest formulari on posen el nom, el curs, l'assignatura i aquí posarien el correu electrònic del mestre i li donen a enviar i en el moment que donen a enviar a nosaltres ens arribarà la fitxa corregida i amb el nom del nen i el nen, a més, quan acaba d'enviar li surt la nota que ha tret d'aquesta fitxa. Tot i així, el nen, si vol, la pot tornar a repetir i la pot tornar a enviar. Això no hi ha problema. I d'aquesta manera ens queda aquí un registre de les fitxes, de qui les ha fet i de quina nota ha tret. Per exemple, també després, si volem, podríem crear aquí i podríem afegir els alumnes, de forma que cada cop que ens envien les fitxes ja els tenim classificats a les classes. Aquí tindríem les classes. Ara perquè la tinc buida no he afegit cap alumne, però els podria afegir i així ja ho tindríem. Igual que fica aquí vincular professors de mi centre, és a dir, que podríem tenir diferents mestres que ho poguessin veure. Aquí hi ha l'opció que és molt interessant, que és la de crear fitxes. És a dir, si nosaltres tenim fitxes de les nostres editorials o que nosaltres hem creat en qualsevol plataforma, un Word o el que sigui, us deixa pujar-la en PDF i aquí, al tutorial, teniu l'explicació de com funciona tot. És a dir, està tot el tutorial aquí, està superben explicat i superfàcil i després aquí en el vídeo, si us el mireu, us explica com pujar les fitxes i com crear-les en cada cas. És bastant fàcil, una mica entretingut, però és molt fàcil. Us la recomano perquè és una aplicació molt útil per a aquests dies.